Alerta al Regne Unit per l'increment de contagis de la Covid. Tot i els alts índexs de vacunació, estan per sobre dels 50.000 contagis diaris i s'ha detectat una nova variant. Els metges demanen que de cara a l'hivern la mascareta torni a ser obligatòria, si més no en interiors, però de moment Boris Johnson ho descarta. L'Agència de Seguretat Sanitària del Regne Unit ha detectat una mutació de la variant Delta que podria ser entre un 10 i un 15% més contagiosa que el virus original. Els experts creuen que no reduiria, però, l'efectivitat de les vacunes. Al Regne Unit les xifres van pujant amb gairebé 50.000 contagis notificats per dia. Aquesta setmana seria la pitjor dada des del juliol, o les 223 morts ahir, la pitjor dada des del mes de març. El sector sanitari demana al govern que apliqui mesures més restrictives, com ara l'obligació de posar-se la mascareta en llocs tancats. I arriben advertiments per la COP26, un d'ells de l'assessor de Medi Ambient del govern, un d'ells, David King, que diu que Glasgow, a la cimera del clima, serà una fàbrica viral de transmissió del virus. A Glasgow s'hi reuniran més de 30.000 persones de tots els països del món. Però el govern de Boris Johnson per ara descarta implantar mesures més restrictives, al·legant que s'ha d'aprendre a conviure amb el virus. El confinament genera molta polèmica al Regne Unit, tant que ahir un dels membres del govern va ser assajat per col·lectius contraris a les restriccions. El Regne Unit va ser un dels països que van començar abans a vacunar i l'efecte immunitari de l'AstraZeneca que està baixant. El ritme de vacunacions, tant de la segona dosi com de la tercera, és lent. Les pitjors dades Covid són ara per la franja d'edat més jove. Coia Ballester Bromós, TV3, Londres. Encara sobre la Covid, hi ha preocupació també per les xifres de contagis a Rússia, on la vacunació no acaba d'arrencar. De fet, Vladimir Putin ha decidit donar vacances a tots els russos del 30 d'octubre al 7 de novembre per intentar frenar la pandèmia en plena arribada del fred. I per cert, parlant de